estem entrant al casc antic de Vidrà, on trobarem en primer lloc la plaça de la Rectoria. Vidrà és un municipi de la comarca d'Osona, està situat al centre de la regió de l'Alt Ter. Pertany administrativament a la província de Girona. Fins al 1989 aquest municipi pertanyia a la comarca del Ripollès. També forma part de la comarca natural del Bisaure. La vall de Vidrà és esmentada al 960, quan Emma, abadessa de Sant Joan, feu consagrar la seva església dedicada a Sant Hilari. Vidrà és de la província de Girona, però està a la comarca d'Osona. El seu límit és del Ripollès i de la Garrotxa. Els senyors del castell de Milany tenien la jurisdicció civil i criminal sobre tot el terme de Vidrà, llevat al sector sud-oest, que depenia de Curull. Però, com que el monestir de Sant Joan de les Abadeses tenia la possessió de la parròquia i de molts drets i emoluments sobre els masos, era, en realitat, un domini compartit. El Consell General de Prohoms del terme tenia lloc al Pla de l'Espinal, equidistant de Vallfogona i de Vidrà. Situat als peus del Pirineu, Vidrà destaca pels seus boscos, que són d'un encís plens de faixos i de roures. El poble de Vidrà està situat al sector sud-oest del terme, als peus del Puig Castellà. Està format per un grup de cases repartides en un parell de carrerons i una placeta, en l'antiga sagrera o terreny que gaudia d'immunitat eclesiàstica de l'església parroquial de Sant Hilari. Sant Hilari és l'església amb elements romànics i barrocs de Vidrà. La façana principal al cantó oest s'obre cap al cementiri i és rematada al capdamunt per un fris de línies curvilínies. Sobre les dovelles de la porta d'aquesta façana hi ha la data de 1783. En aquest costat la porta és quadrada, emmarcada amb carreus. Damunt del marc d'aquesta porta hi ha una capelleta amb una creu i sobre del conjunt una estela discoidea amb la data 1711. Al centre i part superior de la façana hi ha un rellotge de sol. A la façana nord s'aixeca el campanar, que comença als dos terços d'alçada, és de secció quadrada, mentre que el terç restant és octogonal, amb obertures que donen cabuda a les campanes. Es remata per una balustrada i una teulada en forma de piràmides. L'església és d'una sola nau, amb capelles laterals obertes entre els contraforts. A l'altar hi ha la imatge del Sant Patró. Aquesta sagrera era murada, amb portes per a l'accés a principis del segle XIV, però les cases es renovaren als segles XVII i XVIII. El Cavaller de Vidrà és una masia del terme municipal de Vidrà, considerada com una de les masies més importants de Catalunya. L'actual edifici és un notable exemple del barroc de 1787. És un edifici de planta quadrada que es troba bastant ben conservat i habitat.
Les dependències de l'interior s'organitzen a l'entorn del pati central, cobert, i que allotja l'escala d'accés als pisos alts. La planta baixa és coberta amb voltes i la resta de l'edifici amb cabirons de fusta. La coberta és a quatre vessants amb teula àrab, sobre la qual es remunta la petita torre que serveix de llanterna al pati interior. La façana sud disposa d'una galeria correguda, doncs abasta totes les plantes. L'Ajuntament està situat al centre del nucli de Vidrà. Ocupa una casa que segueix l'estil rural de la zona, amb un teulat de dues aigües i s'enlaira tres pisos. A la porta d'entrada hi ha les lletres que l'identifiquen com la Casa de la Vila.